Bé, abans d'emparentar tots aquests PNGs amb aquest sistema d'ossos, amb aquest esquelet, el que farem és organitzar una mica millor les nostres col·leccions. En aquest cas, aquest robot de referència el posarem aquí. I tot seguit el que farem ja és, per emparentar una sèrie d'objectes amb un esquelet, el primer que es fa és primer seleccionar tots els objectes per aquest ordre, bueno, pel primer els objectes i en darrer terme l'esquelet amb el qual els volem emparentar, tots els objectes, i finalment l'esquelet, i amb la instrucció Ctrl+P, que significa emparentar, el que farem és emparentar-los amb l'opció de amb grups buits. Un cop hem fet això, el que haurem de fer és definir amb quin os volem que sigui mogut cadascun dels PNGs. Per fer-ho, anirem seleccionant PNG a PNG, en aquest cas primer seleccionem el cap, per exemple, ens posem a Edit Mode i a la pestanyeta de dades veurem que hi ha un desplegable, una sèrie de grups de vèrtex, que és on podrem definir amb quin os volem que sigui mogut aquest PNG. En aquest cas, al cap hauríem de buscar el Bone Head i clicar a assignar. Sortim d'Edit Mode, seleccionem el Chest i el mateix, Edit Mode, buscar l'os corresponent, assignar. Seleccionaríem la boca, Edit Mode, Bone Mouse, assignar. Començaríem amb els braços, en aquest cas amagaríem la mà dreta i començaríem per l'esquerra. Amagarem el chest també perquè no ens molesti. Edit Mode. Estem fent la mà, el braç esquerre, en aquest cas el upper arm, assignar, Edit Mode, el forearm, assignar, Edit Mode, el hand, assignar, seleccionarem el dit petit, el hand finger, Edit Mode, perdó, el hand finger, assignar. En aquest moment, quan hem fet el braç esquerre, l'amagaríem, faríem visible el dret. R, upper arm, assignar. R, forearm, assignar. R, hand, assignar. Farem que no sigui seleccionable l'esquelet. R, hand finger, assignar. Faríem visible aquesta mà esquerra també i aniríem a les cames. Faríem primer l'esquerra, Edit Mode, upper leg, assignar, la lower leg, assignar, la foot, assignar. En aquest cas faríem visible la cama dreta, amagaríem l'esquerra. R, upper leg, assignar. R, lower leg, assignar. I R, foot, assignar.
fent visible els elements que hem amagat, i seria en aquest moment, quan tenim ja definits quins són els PNGs que mou cada os, seria el moment de comprovar a veure si hem fet bé tot aquest procés. Per fer-ho, en definitiva, si ho haguéssim fet bé, ja tindríem aquest personatge riguejat, o sigui, ja tindríem fet un rigging i un skinning d'aquest personatge i el tindríem preparat per animar. Per animar aquest personatge ho farem amb l'esquelet, movent l'esquelet, amb pose mode. Per tant, primer el que farem és fer que no siguin seleccionables els PNGs perquè no ens molesti, i un cop seleccionat l'esquelet, el primer que hauríem de fer és anar a pose mode o mode de pose i provar a veure si funcionen els ossos. En aquest cas seleccionem aquest os, veiem que funciona. La mà dreta, el braç dret, perdoneu, la mà dreta i el dit funcionen. El braç esquerre, la mà i el dit sembla que també funcionen, correcte. El cap, molt bé, funciona, la boca també. Aquesta part no la tenim vinculada a res, funciona. Les cames, a veure, aquesta cama dreta, em sembla que funciona, i l'esquerra també funciona. Per tant, efectivament, ja tindríem llest el nostre esquelet. A veure, aquest os de la cua, que és el que mou, efectivament, també funciona. I en aquest seria el moment en què on ja tindríem preparat el nostre personatge, aquest robot, per animar-lo. Per animar-lo vam importar al primer vídeo, si recordeu, un concepte d'animació. En teoria l'hauríem de tenir Robot Walk Cycle Ref, el tindríem en aquest punt d'aquí, i el que hauríem de fer és seleccionar-lo, sortim del pose mode de l'esquelet, i posar-lo ja com a fons de referència per tal de poder animar aquest personatge. El redimensionarem, canviarem la posició i el redimensionarem. De forma que aquesta referència d'aquesta primera pose ens quedi aproximadament situada al fons del nostre personatge. Bé, aquesta és aquesta referència d'animació, on ens defineix, a més, hi ha tota una sèrie d'informació sobre la velocitat dels fotogrames per segon, la durada total d'aquesta animació, que és una mica menys d'un segon, 25 frames, i fins i tot se'ns defineixen aquests 4 keyframes, no només en el tema del, diguéssim, del dibuix, de la pose, sinó també temes de la posició en el temps de cadascun d'aquests keyframes. En el següent vídeo començarem ja a crear aquests keyframes i animar aquest esquelet per tal d'obtenir la nostra animació final d'aquest Walk Cycle.